tres estones del que això significa fer, que te n'adones. Si el Cristian se sent morir i vol parlar amb mi, només pot ser per dir-me una cosa. Que sí! Què és ell? T'ho confessat. No en tenia necessitat. La tarda que vaig sortir d'aquí, Margarita, ja duia l'espina dintre. No vaig parar de pensar en un seguit de coses que era la cadena. Llavors, vaig comprendre per què quan parlava donava la sensació d'estar pensant en una altra cosa. Per què se li apagava tantes vegades la pila entre les dents. I aquells insomnis de 100 nits amb els ulls clavats al sostre. Jo em negava a creure-ho, però ara ja no ho puc dubtar. Torna al seu costat, digues-li que jo ja ho sabia i que seguiré callant. No m'obliguis a escoltar-lo, per favor! Has de ser tu mateixa! No comprens que el que sigui en Cristian no és la por a la mort. 100 vegades l'ha desafiada, a la terra i en el mar sense trempar tan sols. És una altra por, més fonda, que només una paraula és capaç de guarir. I aquesta paraula no la pot dir ningú més que tu. Per tots els nostres records, Estela, no li neguis. No sabia que l'estimessis tant. Creia que aquesta veritat em separaria d'ell i precisament tu ara que el veig desfet, culpable i tremolant. Ara és quan sento que l'estimo més. Et portaré l'única força que em pot. Anem. Gràcies, Estela.